dissabte al vespre, Lou Royce ha presentat el Castell Cartoixa de Vallparadís Microcosmos, el quart disc de la cantant i pianista sabadellenca. Es tracta d'un conjunt de cançons inspirades per la maternitat de l'artista, fet que li ha capgirat la vida i que, segons ha explicat a Canal Terrassa, també es nota musicalment. Clar, el fet de tenir la criatura sempre amb mi, si em posava al piano i jo feia les meves harmonies habituals, diguéssim, la criatura potser posava els dits al piano i sonaven sonoritats que jo no m'esperava, no? I llavors ha sigut maco en aquest sentit perquè s'hi ha afegit aquesta nova mirada i sumat a la meva nova mirada al món, doncs trobo que he arribat a un lloc que per mi era totalment inhòspit. El concert formava part del cicle Terrassa Música Moderna i ha estat l'estrena absoluta de Microcosmos, un disc publicat a finals de març i que, a conseqüència de la pandèmia, encara tenia pendent presentar-se davant del públic. Que això hagi passat per primer cop a Terrassa, en cap cas era la situació somiada per una cantant de Sabadell com és Lou Royce, però tampoc treu que dediqui paraules d'elogi per la programació cultural de la ciutat. Fa de mal dir perquè sóc sabadellenca, però tinc admiració cap a Terrassa en el sentit sobretot cultural, perquè també trobo que estem anys llum, què vols que et digui? En aquest concert de Terrassa, Lou Royce ha comptat amb l'acompanyament del guitarrista Santi Careta.